Benvinguts al nostre canal. Avui parlarem del saüc, origen i ubicació. El saüc és un arbust caudicifoli originari d'Europa, del nord d'Àfrica i del sud-oest d'Àsia, àmpliament extès per regions temperades i subtropicals. El saüc o saüquer n'hi ha de negre que es troba a Nord-amèrica i de blanc que el trobarem per Europa. És un arbust comú que pot agafar algunes vegades mides d'arbres ben generosos. El podem trobar en tot el territori dels Països Catalans. El seu clima idoni és les muntanyes mitjanes dominades per rouredes, en general entre els 0 i els 1.500 metres d'altura. A casa nostra també l'anomenem bon arbre, al·ludint a les seves virtuts. A Galícia i Astúries es considera una planta beneïda. El saüc és un dels arbres més utilitzats al llarg dels nostres temps, sigui com a arbre medicinal, com a arbre màgic, o sigui per la seva vinculació amb nombroses tradicions i cultes, i això que el saüc presenta també certs elements tòxics. Característiques. El saüquer és un arbre que pot arribar a fer fins a 7 metres d'alçada i és d'una capçada densa i arrodonida. És de vida curta, aproximadament una 50 d'anys. Es fa a les vores dels rierols, a les fondades, a les bardissars i a les vorades del bosc. Les seves fulles de color verd fosc es desprenen una olor molt intensa. Antigament les utilitzaven com a repel·lent pels insectes. Les flors són blanques i floreixen els mesos de maig i juny. Els fruits del saüc poden tenir un ús culinari. Sempre ha estat molt apreciat com a planta medicinal, ja que té propietats diuretètiques, laxants, antiinflamatòries i antivíric. Per aquest motiu el trobem plantat a vora de moltes cases de pagès. El fruit és una drupa arrodonida, de color negre-violeta, carnós, de pell llisa d'uns 6 a 8 mil·límetres de diàmetre. És un fruit comestible quan es troba madur, però el verd pot tenir efectes tòxics. Es diu que el saüc ens dona lliçons, va ser com una mena de metàfora de l'existència. Allò que és bo amb mesura i coneixement pot ser dolent amb excés i ignorància. El perfum del saüc s'atrapa encara que és de molt curta durada, tret que en facis marmelades, caramels, xarops o vins, fins i tot un xampanyet. Un altre ús ben curiós d'aquesta espècie és la seva capacitat per donar un color més pujat o un aroma particular als vins. Bé, parlem de la fusta. La fusta del saüc és d'un color clar, uniforme i lleugera. És de ràpid creixement, encara que està classificada com a poc durable perquè els insectes i els fongs en fan els seus àpats. Les seves branques tenen com una mena de moll d'os, molt fàcil de treure, i se'n poden fer xiulets i flautes. També es pot fer servir per fer envasos, joguets senzills, naturalment també com a combustible. De la pell se'n fan tints i càpsules formulades per moltes malalties. Sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Al proper arbre parlarem de la figuera. A reveure!